Dos anys de govern municipal, dos anys d'idees i realitats. A l'equador del mandat municipal, l'alcalde Enric Yorca fa balanç de les accions que s'han fet i marca els objectius fins 2019. Dos anys d'idees i projectes i de realitats i fets, tots ells amb un únic objectiu, el progrés de Sant Andreu de la Barca. El govern municipal té més idees, projectes i propostes i les vol executar amb tu. Vine el dijous 20 de juliol a les 8 de la tarda a la plaça de Federico García Lorca i dibuixem junts el futur de Sant Andreu. T'hi esperem.